mica repulsió, és un salt de molta dificultat, per tant ha hagut de fer un saltet per acabar. Aquí comença amb l'entrada, un olímpic, un element de força. Estem veient Elisabetta Preciosa. Italiana qui fa la sèrie de salt, una sèrie combinada, fa un salt gimnàstic seguit d'un element acrobàtic. Aquí hem vist aquest salt que sovint, potser ho veurem d'altres gimnastes, la xinesa també el fa. És un salt de molt alta dificultat, no és tan espectacular com el que acaba de fer, que és un mortal en planxa, però té més dificultat. A vegades no, l'espectacularitat i la dificultat van agafades de la mà. Sí, probablement per un profà pot valorar més una cosa més espectacular. Això i un mateix. Entès doncs, veu més la dificultat. Sí, aquest salt que ha fet, l'altre que ha fet, un salt obrint cames, però deixava de mirar la barra i tirava el cap al darrere, doncs té la mateixa dificultat o el mateix valor que una acrobàcia que veuríem i diríem oh. Element d'equilibri, molt elegant. Hi ha un temps mínim i màxim per... Sí,